Fora de casa, segon consecutiu, al camp de l'Escó, que només ha guanyat un partit a casa. Sí, un equip perillós també. Venim d'un partit molt complicat al camp de la Grama, sabíem que tothom donava per fet que havíem de guanyar, però tot i així són partits difícils perquè són equips que necessiten els 3 punts per sortir de baix i el que hem de fer és allà a Escó intentar fer una bona feina, intentar jugar bé al futbol i sobretot perquè el camp ens donarà, perquè és de bones dimensions, perquè en teoria està molt bé, intentar jugar bé el nostre joc i guanyar el partit. L'equip ara se'l veu més madur, en el sentit que, per exemple, si posem el partit de la Grama, l'equip sap patir, o sigui, sap quan no, ha d'estar al darrere, ben tancadet, esperant, o sigui, sap patir, després també s'ha aprofitat les seves ocasions. En aquest sentit, per això dic lo de madur. Sí, al final crec que som un equip molt competitiu, que sabem jugar, ho he dit moltes vegades, hem jugat de totes les maneres, som un equip que ens podem replegar i sortir a les contres, som un equip que podem fer joc directe, som un equip que podem jugar amb accions combinades, al final podem dominar segons els jugadors que posem al camp, dominar tots els aspectes del joc. Al final el més important de tot és competir bé. Davant tindràs un equip que et competirà perquè té aquesta necessitat de 3 punts i nosaltres el que hem de fer és, com a mínim, igualar això. Si iguales la manera de competir, crec que tenim la suficient qualitat dels jugadors que poden treure els 3 punts. L'objectiu, m'imagino que continua sent quedar en primer perquè hi ha molta gent que dona per fet que el play-off s'hauria de torçar molt la cosa per no jugar-lo. Sí, al final crec que des del dia 1 s'ha dit que l'equip ha de quedar primer. L'objectiu l'any passat era ficar-te al play-off, després competir-lo bé, intentar pujar, però aquest any des del dia 1 s'ha dit que l'objectiu és quedar primer i amb això estem. Queda molta lliga, queden molts partits encara, però estem en bona situació i l'hem de mantenir al final. Tenim un bon partit aquesta setmana per ficar-nos a més 5 el dissabte, que també és important, de Llagostera, i obligar els altres que vagin als seus partits a guanyar. La setmana passada vam veure una Grama valenta d'inici. Quin rival t'esperes demà? Més o menys. Tots els equips que juguen la vida seran valents. No crec que estiguin endarrere a defensar perquè al final crec que seria pitjor per ells. Crec que intentaran fer el seu partit, intentar tenir la pilota. Són un equip que, tot i que la primera volta es van guanyar i es van guanyar bé, crec que és un bon equip que sap el que fa en pilota i serà complicat. Esperem que les coses surtin bé i que tornem amb els 3 punts. El tema de baixes aquesta setmana? Belillas, Cheik i poc més. Canario està entrenant ja amb el grup, Rodri ja està 100% i ja està, crec que no hi havia més. Vol dir que hauràs de descartar algun jugador? Sí, per primera vegada després de moltes setmanes toca fer convocatòria. Altres partits hem hagut d'anar amb els justos, inclús posar jugadors lesionats a convocatòria i aquesta setmana no. Perfecte. Sort.